Jo fa dies que l'estava esperant i m'agrada a mi. Finalment, el trenet de Nadal i Reis ja recorre els carrers de Sarrià. Aquesta iniciativa de l'Associació de Comerciants del Barri fa més de 15 anys que està en marxa i ja és una tradició. Per estar amb la família, per les cançons, sí. Perquè donem una volteta pel barri també. Cadascú té una motivació diferent per pujar en aquest trenet. És un mitjà nou per ell, absolutament. A part, ell li entusiasmen tots els trens. Puc veure el barri per aquí i ens pot portar a molts llocs. Els trens m'encanten. M'agrada molt el tren perquè així no teníem de caminar i m'agrada més no caminar que caminar. Trobo que està molt bé perquè els nens donen una volteta. Ara el Pau està dient bon Nadal a tothom. Bon Nadal! Bon Nadal! Bon Nadal! Fa molt de barri. I la veritat és que a Sarrià és un barri. Al final tothom es coneix i la veritat és que està molt bé. El trenet de Nadal va néixer per dinamitzar econòmicament el barri durant la campanya de Nadal. Abans, per pujar-hi s'havien d'aconseguir tiquets a les botigues, però ara és totalment gratuït. Funcionarà fins al proper 5 de gener.